veiem és que s'ha generat tot un interès de replicar aquest model i que tothom a l'àrea de Barcelona vol ser el 92 @. El que ens deien des de l'àrea metropolitana és tothom ens ve amb aquest relat que volem ser els següents, però a on s'hauria de fer el següent districte d'innovació? Quines característiques hauria de tenir? Com s'hauria de dissenyar? Quin tipus de talent hauríem de treure? I això és una mica... Això és tota la informació que ens van donar, això també ho hem de dir, és un JPG de potser 200 cas, més o menys, però nosaltres ens vam plantejar com il·luminar això. Llavors, la primera, territorialitzar el Product Space, exagerat una mica, però no gaire. De com exagerar, de com distribuir el Product Space, en aquest cas de Catalunya, que és aquest, i el que veiem és que Catalunya està molt diversificat, és a dir, això és molt interessant de cara a treure inversió internacional, perquè si tu planteges aquest tipus d'anàlisi en altres regions, com seria la Lombardia, Itàlia, al voltant de Milà, o el Piemont, al voltant de Turí, o zones de Suïssa, o zones del sud de França, etc., o zones de les Espanyes, el que veiem és que aquestes zones tenen diferents fortaleses de know-how col·lectiu, però n'hi ha molt poques, o sigui, Catalunya és més divers que Alemanya, diguem-ne. El problema és que els pics d'innovació a Catalunya són més baixos, i això és problemàtic, perquè el que fa és que les nostres indústries siguin més fràgils en el fons, i que si hi ha una inversió forta, per exemple, a l'est d'Europa, això pot afectar molt negativament a diferents zones de Catalunya en el futur. Per tant, és important que no fem el que els americans en diuen spray and pray, que és repartir una mica aquí inversió per tothom, sense tenir en compte a on és necessari, amb un criteri de demanda, o on hi hauria un canvi estructural del sistema, sinó perquè tothom estigui content, ens segueixin votant. Això no funciona, perquè, novament, amb la distribució de Pareto, dona un resultat molt, molt desigual. Si tenim aquesta comprensió més profunda d'aquesta jerarquia interna del sistema, fem intervencions de disseny d'alta qualitat que canvien el sistema. I aquest és el que ens